A tots i totes i benvinguts a un nou vídeo a bord del Raig 280. I bé, estem en el tercer vídeo d'aquesta venda Europe del 2024 i és que sí, ja hem passat el Cap Leuven. De fet, estem acabant de passar a Austràlia, ja que estem just a sota de l'illa de Tasmània. I res, ara passem al Virtual Regatta i us ensenyo com va el raig. Esteu preparats? Som-hi! I aquí tenim el raig navegant actualment a 20 nusos, anant als 5.300, i com veieu, continuem a la posició on ens agrada, just al costat de tots els que estan en el top 10. I és que, com us he dit, acabem de passar pel sud de la illa de Tasmània i ens dirigim ara cap a aquí, a la illa de Nova Zelanda. Aquesta és la zona d'exclusió de gel i ara suposo que anirem una mica cap a baix, ja que ens deixa baixar més. I la bona notícia és que des que estem aquí al sud hem aconseguit avançar bastants barcos reals. I és que hem passat en el Roman Atanasio, hem passat també al Benjamin Destroyer i malauradament hem passat a la Pip Heard a bord del Medallia, que ha partit el màstil i s'està retirant, anant poquet a poquet cap a Austràlia, on una embarcació de la regata li donarà suport. I res, l'última actualització del seu vídeo és que estava a 600 milles de terra i feia 3 nusos i mig, 4, direcció nord ja per sortir de l'oceà. Per altra banda, nosaltres no tenim tan males notícies, afortunadament, i estem navegant aquí, en aquest grupet. Ara la flota s'ha dividit entre 3, uns que han optat a anar més per baix, majoritàriament eren els que anaven una miqueta més endarrere, i ara aquests han guanyat moltes posicions perquè, com que la Terra no és plana, és esfèrica, doncs aquesta gent per aquí han de recórrer menys distància per arribar a Cap d'Hornos que no pas els que estem per dalt. I llavors els compta com que estan més endavant, ja que per aquí hi ha menys distància. I la tercera part de la flota és uns per baix, uns pel mig, que és on em trobo jo, i els tercers són els que estaven una mica més al nord. Per exemple, el Nico Jut, abans de passar per la illa de Tasmània, com veieu, aquí anaven bastant semblants, ells se'n van anar més cap al nord, i ara han decidit passar-la per dalt, i la veritat és que no sé què faran aquí. No tinc ni idea. Però bueno, a veure què tal els hi surt la jugada. I res, i per altra banda destacar que des de l'última actualització que vam fer a Bona Esperança, s'ha partit la flota, hi ha hagut alguns canvis en els barcos reals, i és que, com podeu veure, en l'Apívia, que és aquest, el Maxif, se l'han menjat tant el Paprec, que ha sortit del grup on estava al costat del Vulnerable, com el Sebastián Simón, i que tot i trencar el foll d'estribor ha aconseguit retallar-li moltíssimes milles en el Charlie Darin, com podem veure aquí en pantalla. Per altra banda, el Tomàs Julián, a bord del Vulnerable, s'ha sumat en el grup que hi havia al PRB i al Charal, que és aquest segon grup de perseguidors, que a poc li van aguantant el pols i li van retallant milles en el grup davanter. Però com podeu veure, ara mateix el separa l'ull de la borrasca, llavors ho tenen difícil, a no ser que canvien molt les condicions de poder-los atrapar. Després d'aquests, el segueix un grup que hi ha hagut una nova incorporació, ja que abans era de 3 i ara és de 4 i mig, i és que el grup on hi havia la Samantha Davis, amb l'Initiative du Caire, a l'Occitane en Provence de la Clarisse, la Justine Metro a bord de l'Snef i el Malísia, amb Boris Herman, s'ha trencat i el Boris i la Justine estan atrapant el grup que estava format pel Yannick Verstappen, pel Paul Milliat a bord del Biotherm i del Sam Goodchild a bord del segon Vulnerable. I per altra banda, recalcar que aquí al final hi ha un altre grup que està molt emocionant, on hi ha el Jean Lecamp, liderant-lo, junt amb la Isabel del Maxif, seguits de prop per l'Alan Roura, a bord de l'Umbrot, i del Giancarlo Pedote. D'altra banda, més pel sud, el segueixen el Tanguy Lecoix i el Benjamin Ferrer. Un cop vist més o menys com va la flota, mirarem els següents dies, i és que ara amb aquesta entrada al Pacífic, doncs la veritat és que la meteo estarà canviant, com veieu, en 4 horetes, 9 horetes, 12 horetes... Serà més o menys estable, però aquí ara ens trobarem que passem d'anar amb uns vents de l'aleta en 12 horetes a uns vents que seran més forts, però ens enrolaran cap a la proa. Llavors, aquí el que haurem de fer ara, no podem anar al sud, perquè el sud, com podeu veure, es queda sense vent. Llavors, suposo que tocarà passar per aquí senyint, malauradament, ja que les embarcacions quan senyeixen van més lentes que no pas amb rums portants. Però bueno, ja ho veurem. Suposo que per això aquest grup ha anat per dalt, per poder anar cap aquí i fer això, tot i que ho trobo molt arriscat perquè, clar, com que la Terra, tornem-hi, és esfèrica, per aquí baix hi ha moltes menys milles que per aquí dalt. Llavors, tot i que aquí vagin més ràpid, han de calcular molt bé perquè els hi surti a compte, ja que potser per aquí anar a 20 nusos seria el mateix que vaig anar a 12 o a 13. Llavors, tocarà veure-ho i res. I ara mateix continuem navegant amb el Cezo a bord del Raig, que ens està donant molt bon resultat. Aquí hi va haver un punt d'inflexió on hi va haver un canvi, i va ser just abans d'arribar. Aquí nosaltres vam anar cap a baix i vam pujar i vam anar més o menys pel mig, i llavors es va dividir la flota en 2.
a part de nosaltres. Els que van anar aquí llepant per baix, que es van trobar aquí uns vents de senyida com els que hi ha ara, més o menys, i els que van anar per dalt, que tot i que van fer més milles, no van quedar gaire despenjats. Llavors aquí vam arribar tots molt junts i vam continuar, i aquí, com us he ensenyat abans, també s'ha partit la flota, i uns han anat per dalt de Tanzània, nosaltres hem anat pel mig, i el grup que anaven despenjats del grup capdavanter han optat a anar per baix. Després el següent grup, que són més o menys del 20.000 al 100.000, que són aquest grup d'aquí, han optat per anar més per baix perquè quan ells arribin aquí, quan ells arribin a la zona on estem nosaltres, tindran una pressió xula i podran navegar per aquí baix, en bones condicions, que jo crec que amb això ens retallaran bastantes milles, però bueno, d'això es tracta, no? Estarà divertit. I res, això ha estat tot per avui, aquesta tercera actualització del raig a la Vendée Globe. Espero que us hagi agradat molt, i si us ha agradat aquest vídeo deixeu un enorme like, que jo ho vegi, subscriviu-vos al canal, a veure si arribem a les 100 persones, i ens veiem en el següent vídeo a bord del raig en aquesta aventura. Adeu!